sé per què, però quan posa la càmera en marxa puja el ritme. No sé per què. Ahir mos han saludat uns camionets de bombers, mos han saludat, mos ha pitat. Ja hem acabat l'entrenament. I ha sigut un rodatge tranquil·let, a ritme suau, aunque ha hagut moments que ha apretat més, però bueno, en principi ha sigut tranquil·let. Demà ja farem sèries, avui tocava un poquet d'activació, un poquet de tornar a córrer, perquè ahir vam descansar, després ahir vam agradar un poc de bici. Ja estem recuperats de la cursa del diumenge, els bessolls estan descarregats, ja està tot, ja estem recuperats, vamos. Ara tenim en ment la mitja marató de Ojos Negros i ja hi anem. Musiqueta. Pues res, iniciem ja el vídeo, anem a casa, descansem, ens dutxem i demà un altre dia. Demà farem, suposo que farem algo de força i de vespre farem les sèries. Ara si no posem en forma, que si no res tinguem les mitges maratons per ahir, l'asfalt, que també són importants. Vale.